Mentre alguns s'inventen polèmiques per a dividir-nos, nosaltres parlem dels problemes reals i de la gent normal. I un gran problema dels valencians i les valencianes és el servei de Rodalies. El que hauria de ser un servei per a facilitar-nos la vida en el nostre dia a dia s'ha convertit en un problema i en una preocupació per a moltíssimes persones que han d'arribar a hora a la faena, a classe, o que no poden passar més temps amb els seus familiars o els seus amics per culpa de Renfe. No és la primera vegada que des de Compromís portem aquesta qüestió al ple de les Corts. Ho hem fet en 2016, en 2017, en 2018, i en tots els debats hem arribat a la mateixa conclusió. Des de Madrid o no saben o no volen gestionar bé aquest servei. Per això vam aprovar una resolució en aquestes Corts, demanant la transferència de les competències de Rodalies amb un pla d'inversions i de finançament necessari. I és que la situació dels últims anys no només no ha millorat, sinó que a més s'ha degradat de tal manera que s'ha convertit en insostenible. Segons les dades que hem obtingut en Compromís, en 2019 es van cancel·lar 7.593 trens a la nostra terra, una mitjana de 21 al dia. 21 trens suprimits al dia en la nostra terra. I a això cal sumar els retards, cal sumar la falta de connexions o la incomoditat de viatjar moltes vegades com a sardines. Això suposa, només en l'any 2015, un augment del 1.300% en cancel·lacions des del 2015. Però avui no vull parlar només de números, sinó de les persones que n'hi ha darrere d'aquests números. De les vides que es veuen afectades per aquestes cancel·lacions, per aquests retards o per la falta de connexions. Vides com la de la gent que avui ens acompanya així en el ple i de la plataforma d'Indignats amb Renfe. O vides com les de la gent que m'ha fet arribar les seues històries a través de les xarxes socials. Més de 200 històries en només dos dies. Perquè així hem de pensar en el que suposa que una persona arribi tard al lloc de treball tots els dies. El que suposa per a la seva feina, gent que ha perdut la seva feina, gent que ha hagut de deixar la seva feina perquè li era impossible arribar. N'hi ha històries d'estudiants que després de preparar un examen d'uns mesos no han pogut fer l'examen perquè Renfe es va deixar tirats. Situacions que repeteixen en hora punta, no arriba el tren, no hi ha cap informació, incertesa total, si arriba finalment a viatjar com a sardines i si no arriba, n'hi ha gent que s'autoorganitza per agafar el cotxe. I això és un gran problema, que la gent acabi agafant el cotxe. Perquè baixen les estadístiques, baixen la gent que utilitza el servei, gent que es passa al bus en el millor dels casos o al cotxe en els pitjors dels casos. I les dades ho corroboren. Des de 2006 s'han perdut 10 milions de passatgers en Renfe, la meitat. I això no pot ser, no pot ser que denigrem el servei perquè la gent no l'utilitzi i finalment acabem tancant un servei perquè no té el que toca d'usuaris. Com podem parlar, senyor president, de lluitar contra l'emergència climàtica si no tenim un tren de Rodalies en condicions i posem més cotxes en les carreteres? Com podem parlar de la conciliació de la vida personal si la gent ha d'agafar dos trens d'antelació per a poder arribar a hora? Com podem acceptar que un tren tarde més en 2020 que fa 30 anys? Com podem parlar de vertebració territorial si tenim zones com la Marina sense connexió i el sud amb línies sense electrificar? Com podem lluitar contra el despoblament si l'interior està totalment abandonat i tenen un servei lamentable? Aquestes són algunes de les més de 200 històries que m'han arribat i que demostren que les xifres són reals, allò que ja li deia abans, que patim el pitjor servei de Rodalies de l'Estat. Per tot això, per ells i per elles, pels valencians i les valencianes, no podem consentir que continuï produint-se aquesta situació, perquè si volem lluitar contra l'emergència climàtica, un servei de Rodalies digne és imprescindible. Exigim un finançament just perquè les Rodalies tinguin més trens, més personal. Exigim inversions per a crear noves línies i modernitzar les ja existents. I exigim, d'una vegada per totes, que ens transferisquen les competències. Si no sabem gestionar un servei tan important, ho farem nosaltres. Volem Rodalies valencianes, amb tot el que he dit abans, per suposat. Per això avui li preguntem des de Compromís, en quin punt es troben les gestions amb el govern central per a la transferència a la Generalitat Valenciana de les competències de serveis ferroviaris de Rodalia després d'una nova setmana de caos, retards i cancel·lacions en aquest servei. Moltes